paret, hi havia una pica, hi havia peixos, els meus fills tenien peixos aquí. Aquesta bassa l'havia vista jo escurar 2 vegades ja. Jo no ho havia vist mai. La Montserrat està supercontenta i està quasi emocionada, no?, de veure això que feia 50 anys que no veia, no? I això és un exemple del que és el Tornallom, no? Hi ha un grup de 7-8 persones que porten eines, que porten ganes i il·lusió. És possible fer això, és possible preparar un hort, desbrossar un terreny que volem treballar a la terra i no es pot perquè està ple de plantes. El treball col·lectiu ajuda a fer feines que una persona o dues no podrien fer. Després de 9 anys donant vida i generant xarxes de suport mutu i aquesta dinàmica de Tornallom cada setmana, la propietat de Cal Cisteller ens diu que s'ha de vendre sí o sí aquesta masia. Entre tota la xarxa de masies i de persones que estem al voltant d'aquest moviment, d'aquest projecte, decidim fer una compra col·lectiva que l'hem de tancar abans de finals de juny. Doncs l'objectiu de comprar col·lectivament el mas de Cal Cisteller és retirar-la del mercat de l'habitatge perquè així no sigui un objecte més d'especulació. No podem permetre que aquí comencin a venir milionaris i a tenir les masies com un espai només per ells, per fer piscines i tancat a la resta de la població. L'existència de l'Ateneu, el que m'il·lusiona de l'Ateneu, és per començar justament la generació d'aquest punt de trobada. Un lloc on fer aliances, explicar problemes, donar-se suport mutu. Compartir projectes. Mira, jo acabo d'arribar de la zona metropolitana, vull fer un projecte amb abelles. Ostres, podeu dir com ho puc fer? Si, per exemple, tenim un banc d'eines allà i vaig a buscar l'eina, doncs en aquest anar a buscar l'eina amb els nens, potser els nens baixen i es posen a jugar, llavors jo prenc alguna cosa amb algú i parlo d'algú, que jo tinc un espai lliure a la casa. Serà el bressol on es trobaran moltes lluites perquè qualsevol associació, qualsevol entitat, qualsevol grup de persones o col·lectiu que es comença a crear i que s'ajunten necessiten un espai físic on trobar-se. Estem recuperant camps d'oliveres, vinyes abandonades i estem intentant generar autonomia econòmica, autonomia alimentària. El jovent o una persona que vingui aquí al Penedès i vulgui fer de pagès, l'enxufen allà a fer barem pagant 4 xavos i tampoc aprens bé l'ofici. I això dels tornalloms, un sap fer, podar més bé les oliveres, o el que no en sap tant s'hi fixa més, se li explica. Sabem que un dilluns al mes tindrem molta gent aquí treballant amb nosaltres, doncs ens ha empoderat a agafar aquestes terres. El que ens estem trobant, moltes joves que venim aquí, és que hi ha molta terra per treballar, i hi ha molta feina per fer, i hi ha molts propietaris que volen que els joves treballem aquestes terres. Volem tenir un registre de cases que estan buides o de persones que volen llogar una casa o persones que tenen una casa per llogar. Volem crear vincles i crear unions de persones que tenen necessitats amb persones que potser tenen la solució. És bàsic, no? Tal com està el mercat immobiliari, hem de crear espais oberts i compartirem habitatge, compartirem el que faci falta. I és un espai que creiem que serà vital. Si tota la concentració al final queda amb les urbes, tot el camp quedarà tot deixat, no hi haurà vida, després al final d'on sortiran els aliments. I és necessari tenir un espai des d'on poder-ho des d'on poder-nos trobar, des d'on poder construir, des d'on sentir que no ho estem fent soles individualment. És important generar referents, generar experiències on la gent vegi que hi ha possibilitats de viure d'una altra manera, de viure lliurement, de viure amb autonomia. Que tothom que necessiti un cop de mà, tothom que vulgui sentir-se recolzat, pugui acudir a l'Ateneu i anem fent aquesta xarxa cada cop més gran. Pot ser un pont per aquesta gent que es troben, que tot això els hi ressona, que els senten que, perquè tots tenim avantpassats que han sigut pagesos, i això et crida, això et diu, va, desperta una mica i fes alguna cosa, però és una alternativa, és alguna diferent, i el diferent és el que funciona. I entre totes sí que ho podem fer amb les aportacions de les sòcies i amb les aportacions dels donatius que facin qualsevol micromecenes que ens vulgui ajudar. Què volem deixar als nostres fills, als nostres nets? ChatGPT, el dia que marxem, marxa amb la consciència tranquil·la d'haver lluitat per deixar un territori més sostenible als nostres fills, que puguin gaudir de la terra com hem gaudit nosaltres quan érem petits.
Però els que passin per aquí diran, què ha passat aquí? Qui s'ha animat tant, no? Perquè s'han animat a fer això. Ara vindran turistes aquí a Montserrat a veure...